Prop del 10% del territori de les Illes Balears pateix un risc greu d'erosió. És una de les conclusions de l'estudi de l'estat del medi ambient, que també alerta de l'augment de residus en els darrers anys i de la contaminació pel trànsit. Un 9,7% del territori de les illes pateix risc greu d'erosió. Influeixen els incendis forestals i també en la pèrdua de terra fèrtil, l'abandonament de terrenys de cultius. Pot ser un tema que a vegades passa molt desapercebut, però molt important. Estem perdent un 9% del nostre sòl, un sòl que és fèrtil, un sòl que és clau per desenvolupar l'activitat agrària i perquè es puguin desenvolupar també el que són les masses forestals. Però les Illes Balears s'enfronten a més reptes mediambientals. Ja hi ha un centenar d'espècies invasores, com el moscard tigre, l'os rentador, el becut o les serps. Són dades de l'estudi de medi ambient de les illes que el govern elabora i posa a l'abast de tothom al seu web i que ens permet saber que, a més, repunta la contaminació a causa del trànsit. El centre de Palma és el lloc més crític i on se superen puntualment els nivells recomanats d'òxid de nitrogen i de partícules en suspensió. També en els darrers anys es generen més residus. La generació de residus molts demostra, síndrome de pressió humana, que a major increment de turistes, els residus augmenten no de manera proporcional, sinó de manera exponencial. I tenen a veure els hàbits dels visitants amb més consum de productes d'usar i tirar. Els responsables de Medi Ambient destaquen les noves normes de tractament de residus que obligaran, per exemple, a tractar la matèria orgànica i l'esforç per ampliar els espais protegits.